I atenció ara als que viviu a Palma, perquè arreu de la ciutat s'han instal·lat 10 contenidors de reciclatge de vidre solidaris. Per cada quilo d'aquest vidre que hi llenceu per reciclar, es regalarà un quilo de menjar als bancs d'aliments espanyols. Es tracta d'una iniciativa de l'entitat Ecovidre arreu de l'Estat. La campanya estarà vigent fins dia 15 de desembre. En acabar, pesaran tot el vidre i es lliurarà l'equivalent en quilos de menjar a la Federació Espanyola de Bancs d'Aliments. S'entregarà abans de les festes per donar a les persones més necessitades. Ecovidre espera aconseguir a Palma fins a 20 tones, 20.000 quilos d'aquest material. Els illencs són els espanyols que més vidre reciclam arreu del país. 41 quilos per habitant, el doble que la mitjana nacional. Tot el quilo de vidre, de vasos de vidre que aconseguim reciclar als contenidors que hem ubicat, es transformarà en quilos de menjar per a la gent més necessitada. Que en aquests moments, com ja sabeu, amb el tema del coronavirus, està la cosa molt complicada i crec que aquests Nadals pot venir bé que la gent més necessitada tinga alguna cosa que menjar.